I continuant amb això de les paranoies, associació d'idees, deliris, etc., us diré que Miguel Ferrer va ser alcalde de la ciutat de Teruel. Jo visc en un carrer que du el nom de carrer Sant Miquel dels Sants. I amic Ferrer. Però, escolta, jo duc de segon cognom Teruel, Evidentment, doncs, quan un explica això, associa fàcilment a una associació d'idees molt fàcil, no? I aparentment no guarden cap relació. Escolta, un senyor que es deia Miguel Ferrer va ser alcalde de Teruel. I em dic Daniel Ferrer Teruel i visc al carrer Sant Miquel dels Sants. A més, aquí introduiré un altre tema més endavant, però amb això dius, bueno, no té per què dir res ni significar res en especial, però escolta, són fets constatables. Per tant, el que sí que és veritat i el que és cert i que ningú pot negar, ni el psiquiatre més expert ni la Bíblia de psiquiatres del DCM, és que el deliri, la paranoia, diguem com vulguis, té una part absolutament real, absolutament constatable i absolutament identificable, indexable, absolutament constatable, fefaentment real, i això no hi ha cap mena de dubte, i que consti en acte que, escolta, el deliri té una part absolutament real. El deliri, sigui quin sigui, del tipus que sigui, el deliri té una base sòlida i real, com això que us acabo de dir. Ara bé, d'aquesta realitat que es pot constatar mitjançant documents, mitjançant informació, mitjançant la història i l'experiència, el testimoni de les persones, sigui aquest el meu o d'una altra persona, el deliri es basa en interpretacions una mica esbiaixades, perquè en el fons amb això no vull dir res i vull dir tot. És a dir, que Miguel Ferrer hagués sigut alcalde de Teruel i em digui Ferrer de cognom i que em digui Teruel de segon i que visqui en un carrer que es diu Sant Miquel, no té per què hi haver cap mena de vincle místic, misteriós, màgic o no sé, o potser sí. Llavors, clar, aquí hi ha un tema de fons que moltes vegades ens oblidem i que a vegades ho he dit i fins i tot en un vídeo recent ho vaig dir. La humanitat, els àtoms que componen tots els 8.000 milions de persones que habiten en aquests moments al planeta Terra i les generacions passades des dels principis dels temps han sigut pols d'estrelles i a més la física quàntica ha demostrat que tota la humanitat, els 8.000 milions de persones que estem en el món, si ajuntéssim tota la matèria que contenen els àtoms que la composen, ocuparien l'espai d'un terrosset de sucre. És la cosa tan simple, tan complexa i tan així que em ve de gust de dir-ho i recordar-ho perquè sembla que no ho tinguem clar, però els àtoms, la física quàntica ha demostrat que un àtom pot estar dins d'aquesta cigarreta o dins d'aquest paper o dins de la meva persona o en qualsevol objecte animat o inanimat, orgànic, inorgànic del planeta i al mateix temps en un altre lloc de l'univers. Això hi ha teories que ho sustenten i bastant fiables. Però, havent dit això, d'un granet del terrosset de sucre a l'altre granet del terrosset de sucre hi ha molt poca distància, sí o no? Clar, evidentment, parlar d'aquestes relacions, associacions d'idees delirants,
paranoia, complot, confabulació, deliri de persecució. Té absolutament tot el sentit. Té absolutament tot el sentit. Per què? Perquè la simbiosi entre humans, entre persones, entre energies, entre persones, llocs, històries, hi és. I es reflecteix en el nostre dia a dia, en la nostra relació amb el nostre entorn, amb la gent del nostre barri, el nostre veïnat, la nostra família. Anem on anem, trobarem similituds, trobarem complicitats amb persones que formen el nostre entorn, o fins i tot d'entorns llunyans. Pot ser que te'n vagis a l'altra punta del món i trobis alguna persona que guardi alguna relació amb tu, directa o indirecta, en algun sentit, en el sentit més ampli de la paraula, no? I això, doncs, és una cosa que jo voldria reflexionar-hi. I dit això, em sembla que ho deixo aquí. Espero que us hagi agradat aquest vídeo. És el tercer que gravo avui, ja estic inspirat. De fet, vaig prendre notes per fer aquest tipus de vídeo i parlar d'aquests temes. I bé, jo he de dir que m'estimo a mi mateix, igual que us estimo a vosaltres. Si us ha agradat el vídeo, feu-li un bon like i difoneu per les xarxes. Gràcies per arribar fins aquí. Fins una altra.